Han passat moltíssimes coses a la crònica policial i de successos a casa nostra. Entre d'altres, com dèiem, un pres que va fugir de la Model després d'un vis-a-vis. Toni Castejón, molt bona tarda, benvingut. Hola, bona tarda, què tal? Començarem parlant, si et sembla, encara avui dels Mossos de Viella. Sí. Continua la problemàtica a Viella. Sí, el tema dels agents de Viella que no tenen on dormir quan els toca treballar allà, aquesta problemàtica ja l'hem explicat algunes vegades. És un tema que va arribar al Parlament, on es va, fins i tot a la Comissió d'Interior es va votar i es va aprovar el fet de trobar-los un alberg, algun lloc en el qual poguessin dormir a un preu raonable les setmanes que estiguessin treballant allà. Però la veritat és que, tal com podem veure a la fotografia, aquesta és la situació actual dels agents. Estan treballant en el torn de nit i durant el dia, doncs, dormen al carrer. Estan dormint davant de l'Ajuntament i, torno a dir, com he dit moltes vegades, això no és una protesta sindical. Això és molt fort, perquè encara per la nit els polítics poden fer mirar cap a una altra banda, perquè per la nit no hi ha tanta gent, no es veu tant, però, escolta, a les 12 del migdia, aquest panorama, aquesta imatge, aquesta fotografia, és lamentable en un poble com a Viella. Mira, et diré més. Ells dormen aquí també, concretament perquè amb l'alcalde de Viella, que a més és diputat, el tenim al Parlament de Catalunya. I és una persona que l'empatia cap als agents ha sigut zero, és a dir, el primer moment el que va fer va ser quan ells van intentar acampar davant de comissaria perquè no els deixaven dormir dins de comissaria la primera nit. Ell va dir que fora d'aquí, si no enviava la municipal, els multaria, els faria fora i tal. Llavors em van dir, bueno, no es volen acampats, dormirem al carrer davant de l'Ajuntament. A partir d'aquí va haver un moment que semblava que ell fins i tot va parlar amb algun sindicat, concretament amb el CAT, i va donar una imatge de comprensió, de que havia coses que no sabia i tal, però va ser fum. És a dir, quan es va votar això al Parlament, per exemple, a ell el que li va saber molt de greu que s'aprovés això, de que es busqués una solució a aquest conflicte, va dir que era demagògia, que era oportunista, populista, amb la realitat social que hi ha, que s'ajudés als Mossos i tal. Això és una vergonya. I aquest senyor, ells dormen a la porta de l'Ajuntament, aquí es veu a la fotografia mateix, que els hi dona el sol, després de treballar tota la nit. Això és un tema molt greu, perquè en aquest cas la conselleria sap que hi ha agents que no estan descansant, que estan dormint al carrer amb una necessitat lamentable i després, a la nit, aniran a treballar. Això no ho entén ningú, Aquesta fotografia no l'entén ningú. No l'entén ningú. Suposo que el conseller i des de la conselleria deuen estar fent creus quan veuen aquestes fotos, no? Més que fer creus, passen de tot. Els hi dona... No m'ho puc creure. Sí, home, i tant. La pròpia resposta del conseller davant dels sindicats, quan es va votar a la Comissió d'Interior, la seva màxima preocupació era la imatge. Ell va dir que aquestes coses, aquestes reivindicacions, hi ha coses als sindicats que, torno a dir, no és cosa dels sindicats, són dos agents, en aquest cas concretament són dos, que per necessitat es troben dormint al carrer. Solució que dona el Departament d'Interior o la Conselleria, el senyor Espadaler? Cap. Preocupació que mostra davant d'aquest tema? Aquestes coses fan mal a la imatge del cos. Llavors amb això t'ho estic dient tot. Doncs la imatge la deu estar veient en aquests moments, perquè em costa que el programa el veu la conselleria d'Interior. Sí. I no només això, sinó que el programa de la setmana passada va ser un dels programes més vistos i comentats a les xarxes socials per part de la policia de Catalunya i els Mossos d'Esquadra. Sí, perquè va ser un programa que està molt bé, vam ensenyar la imatge que normalment no surt dels Mossos, les fotografies ho deien tot, que havien enviat els propis companys, i evidentment aquests programes fan mal, en el sentit que ells es preocupen molt per la imatge que ells volen donar, i volen sempre ocultar això. Les que vam ensenyar la setmana passada, en quines condicions treballem i en quines condicions la gent està fent el dia a dia a les comissaries. Tu pensa que aquests dos companys són la punta de l'iceberg, és a dir, és l'extrem, és Viella, i es troben en aquesta situació, però és que hi ha un percentatge altíssim del cos, podria parlar un 60 o 70% dels agents que cada dia treballen fora d'on viuen, i estan fent molts, però molts, 300 quilòmetres al dia. És a dir, potser viuen a Girona i treballen a Hospitalet, per dir-te alguna cosa. Abans, el que es feia és s'agafava un pis patera i entre 3 o 4, doncs, la setmana que estàs treballant, perquè, clar, no és el mateix sortir a les 6 del matí després de 12 hores, vés cap a Girona,
doncs ja fins i tot per la seguretat pròpia la gent mirava de buscar-se una miqueta la vida. Amb les retallades que hem tingut, d'un 30%, la gent ja no pot fer això. Clar, evidentment. Què estan fent? Què estan fent? 300 quilòmetres al dia. Llavors, això és una barbaritat. Diria casos de gent, algun accident hem tingut, que s'han dormit o han tingut el susto de dormir-se, perquè imagina fer 12 hores de nit, que moltes vegades no són 12, sinó que poden ser 13 o 14, perquè no plegues l'hora, t'has d'anar a dormir, i en menys de 12 hores que plegues tornes a entrar per fer 12 hores més de nit. Llavors, això és la punta de l'iceberg, com et dic, és l'extrem. I aquesta imatge la seguiran veient, perquè aquests nanos, a part que és necessitat, es tenen molt ben posats i fins que no hi hagi una solució i mentre estiguin destinats allà, seguiran fent-ho. Molt bé, parlem